De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. Més ràpida del país. Hola, molt bona vesprada des de Magazine Atelesafort. Avui parlem d'un edifici ubicat a la ciutat de Gandia que és tot un referent per l'activitat, per la seva història. De fet, en el 2023 complirà ni més ni menys que 100 anys d'història, 100 anys d'existència. Estem parlant, evidentment, dels salons de foment d'agricultura, indústria i comerç de la ciutat ducal, de la ciutat de Gandia. Si pogués parlar d'aquest edifici, segurament ens contaria coses més que interessants no podem parlar amb l'edifici, però nosaltres ens hem acostat fins així per a conèixer un poc més l'activitat que es genera en aquests salons, eh, perquè és un espai obert a la ciutadania i anem a fer un repàs eh, de part de la seva història i per això hem quedat així amb el seu actual president, Joaquim Berrabeu. Joaquim, molt bones tardes. Buenas tardes, Daniel. Bueno, deia jo, eh, un espai obert a la ciutadania, de fet, eh, així mateix on estem nosaltres, el nostre company Enrique Bodí, amb l'equip tècnic de Telesafor, eh, així es grava, és el del programa El Anàlisis, on els representants polítics analitzen part de l'actualitat local i comarcal. Deia jo, Joaquín, és un espai obert completament a la ciutadania, perquè així es fan jornades, conferències, cursos... Home, nosaltres és una de les tasques que ens vam posar en un principi quan vam entrar, que era el que era una societat, potser una miqueta vista in, introspectivament per a dins, pues, obrir-la a la societat. Van fer un esforç molt gran i jo crec que en aquests moments està donant-se a conèixer en Gandia com a caixa de ressonància i com a institució que alberga multitud d'activitats, multitud d'associacions i multitud d'empreses, FAES entre elles, l'Associació d'Empresaris, que fan totes les seues activitats i tota la seva formació i tota la seva docència així dins del que són les instal·lacions de foment. De fet, un dels seus objectius com a president, que ara en parlarem, eh, des del 2013 eh, però vol deixar pas a, a cares noves, a forces noves. Eh, era un dels seus objectius com a president, com va accedir, i del seu equip, el, el donar encara una espenta més a aquesta activitat, no? que sigui un contenidor de, de coneixement, d'informació, eh, de veus expertes no? en, en les matèries que es tracten. Això em podien dir que és un, és un hub, un hub empresarial, o un, un hub cultural i un hub social. O sigui, és una, una institució que nosaltres, quan vam entrar, òbviament tenia una activitat pràcticament nula, eh? això no tenia una activitat pròpiament dita des de lo que era la societat i nosaltres ens mos vam posar com a tasca, ja et dic, que pogués desenvolupar doncs, moltes activitats. T'he dit que si tenim 13, 13 oficines uh -huh. a baix cost, per a eh, emprendedors. Eh? Uh -huh. Els emprendedors tenen molta facilitat perquè tenen un preu molt econòmic, amb mobles, en llum i en internet, i donem albergue a tots aquells emprendedors que pues, d'alguna forma no tenen el capital econòmic suficient per abordar les seues eh, iniciatives i així, així ho tenen. Saps? Uh -huh. Després pues, està la Federació d'Empresaris en tota la seva tasca empresarial que fa, culturalment tenim un premi eh, som referents també a, des de lo que són els Premis Culturals de, de, la, de la SAFOR. En fi, eh, jo crec que hem complit una tasca molt important que ens vam ficar fa 8 anys i que ara, en els 8 anys que passa, crec que toca donar pas a, a, a la gent jove, a la gent nova i que puga amb major força i amb major il·lusió pues, continuar en aquesta tasca que estarà a, a ben fet. Bueno, eh, abans de parlar de ser relleu, hem de fer el recompte de tot el que, s'ha fet en aquests últims anys. Estem en aquesta sala, com deia, suposa que eh, molt grat a Joaquín, no? l'experiència de, de ser un escenari per a un programa de televisió com és l'Anàlisis, eh, que també és històric en, el, en la televisió de Gandia i la comarca, a més són representants polítics municipals que analitzen, eh, troben, eh, pues, es posen idees damunt de la taula sobre l'actualitat. Eh, suposa que una grata experiència. No? Home, jo... Eh, estic molt content que hagi vingut vosaltres així per fer totes les eh, totes aquestes converses, totes aquestes eh, experiències de, de tipus social i de tipus polític que es fan en aquesta instal·lació. Per què? Perquè això va ser en un inici un, un dels objectius de foment, ser un puesto de debat, ser un puesto on la inquietud de, de la comarca i de la gent que conforma, la gent que pinta algo en la comarca, poguera desenvolupar les seues idees i donar les seues opinions. Foment que sigui una caixa de ressonància d'això. Entonces, per això jo vec, li dono molta importància que vosaltres hagueu tingut bé i jo estic orgullós i contentíssim de que la televisió utilitzi aquestes instal·lacions en 100 anys, 98 anys d'antiguitat, que són el terreno neutral. És, això és el terreno neutral que no el té un altre edifici en Gandia. O sigui, així -sí jo he tingut eh, reunions i mítings de tots els tipus. Així, -sí, mentre estiguen en la legalitat, pot vindre qualsevol a donar la seva opinió. Nosaltres no anem a censurar a ningú. Això és es un lloc de libre debat, de libre opinió, intercanvi de totes les idees que es vulguin. I per això jo, pues, de veres, estic molt content de que hagi triat aquesta sala en tanta història, sí. quasi cent anys, pa que siga eh, eh el, el, el canalizador de totes les idees i totes les opinions de la gent de Gandia. Però dient, eh, podríem estar parlant i parlant perquè de fet en aquesta mateixa sala tenim vistes panoràmiques eh, que fan un poc aquest recorregut de, de, on està situat aquest edifici de foment en la ciutat de, de Gandia que forma part ja de la, seua, de la seva història. Un espai neutral, un espai imparcial on ara utilitzem nosaltres, entre cometes, utilitzem en telesafor per a gravar el programa l'anàlisi que conduix i presenta la nostre company Enric que vol dir. Anem a parar perquè n'hi ha molt a parlar, però, si els sembla, Joaquim, podríem anar a altres espais d'aquest fantàstic edifici de foment per a continuar parlant de la seva història. Estem, hem visitat a l'exterior, Joaquim, per a parlar de la, de la façana de foment d'agricultura, indústria de comerç, i comerç. En esta façana eh, també té el seu valor, Joaquim. Sí, bueno, en esta façana que està presidida per l'escut de, de foment, el nou escut de foment, dissenyat per Antonio Durà, uh -huh. el regidor, que va ser regidor de cultura en Gandia, com veiem, és una façana totalment recuperada. Sí. Nosaltres hem tret la lluernor de tot el que el, és el sostre, saps? Sí. Este, eh? el recuperat tot el que és la façana, tot el que és la fusteria, hem il·luminat tot el que és la façana, això ha sigut una, una feina de molta envergadura que ha comptat en el suport i, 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 i la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia, que des d'ací de sí jo vull donar les gràcies perquè Diana Morant i la Corporació de Gandia sempre ha estat al nostre costat, sempre ha estat en la medida de les seues possibilitats col·laborant i ajudant en el desenvolupament i sobretot en el manteniment en les inversions que havíem fet per a mantenir el foment Correcte, per mantenir les infraestructures que tenen que, les van trobar molt velles, molt antigues, doncs pues, eh, tenen en compte que nosaltres, per exemple, en el tema de tota la fusteria, hem recuperat la fusteria, hem fet un esforç molt gran en recuperar tota la fusteria antiga, ens hem basat en mantenir el que era històric, una de les coses que no sé si t'hauràs donar compte és que nosaltres hem eliminat la famosíssima porta giratòria que n'hi ha. És... Perquè... Molta gent potser no ens adonem pero es un cambio importante, que también era un elemento identificativo de la... Pero que le donaba una miqueta de, de, de dificultad de acceso, ¿no? Una es bien, barrera. Como una barrera arquitectónica y, y psicológica. Yo creo que ahora, levanto a eso, recupera también toda la verja de la y toda la fustería interna, a banda también como un hito en adolescencia de... de, de, de d'humetats, tot el que és la, la planta baixa del foment, també van fer un, un tractament contra les humetats. Vinc a dir que n'hi ha hagut una inversió considerable recolzar, recolçar i sempre en la col·laboració de l'Ajuntament Municipal de Dinar Morant i la seva corporació, que no, jo no me cansaré d'agrair perquè ha estat sempre amb nosaltres quan l'havíem cridat per presentar per inaugurar i per ajudar-nos en tot el que, que bonament ha pogut des de lo que són èpoques de crisi, èpoques pues, que són d'un esforç de tots i no, no, no podem, no podem treure la, la mà de la manega, saps? Però estic molt content, molt satisfet i penso que la pròxima junta directiva que vinga a portar això tindrà el camí prou més expedito, saps? Expedito. Expedito. Sabem que la Corporació Municipal sap la joia que tenim ací en aquest edifici de, de foment. Si els sembla, Joaquín, anem a l'interior i continuem disfrutant d'aquest edifici. Anem cap a dins. Eh, tornem a estar a l'interior, eh, Joaquim, de l'edifici de foment d'agricultura, indústria i comerç. Veuen així sí, eh, el nom i l'any 1923, i ja és que dèiem que en 2023 complirà 100 anys d'història aquest edifici. Dèiem, en el 2013 vostè accedís com a president. Com va sorgir aquesta idea de, de, de presentar candidatura? Vostè ja tenia relació amb Foment. Sí, jo soc directiu des de l'any 1999 i tindre, doncs, vaig estar en un parell de legislatures com a directiu, membre de la Junta Directiva. I la veritat és que jo veia que això era un edifici com tots els casinos d'Espanya, de, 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 de com tots els casinos Pues, poqueta a poqueta estaven perdent la seva identitat, estaven perdent la seva raó de ser. Per què? Perquè les associacions empresarials o culturals i tal estaven eh, cada una eh, desenvolupant sempre al seu costat, però no a cinc en sinó en tota Espanya. Mm. Clara la qüestió era agarrar un edifici que estava i una institució molt envellida, tant a nivell de socis com a nivell d'instal·lacions, era un repte molt gran per dir, senyores, és l'únic edifici en Gandia que era propietat de la societat civil, o sigui, és l'únic que eh, ho mantenen els socis, o sigui, que, que és propietat, propietat no és de socis, però ho mantenen els socis, perquè això, si algun dia desapareguera, doncs, eh, això ser anar-se a una institució pública, però en un principi és propietat dels membres dels socis. tot és clar, mantenir això jo crec que era un, un repte que, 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 vam, que teníem ahir i, i un grup d'amics, també membres alguns de la Junta Directiva que, que, que anterior, pues, vam fer una candidatura eh, i vam... Van ser els únics que ens vam presentar perquè l'assumpte estava tan dolent que... Sí, que jo, eh, els únics valents. Els únics que tenien molta gana de, de luchar per això. Però sí que és cert que van tindre el respaldo dels socis. Uh -huh perquè una de les primeres coses que vam fer, eh, ojo, i això és molt important perquè és eh, de, dir a, en quin estat estava la societat, en la societat estava pràcticament, en, pràcticament no, estava en quebra tècnica, amb eh, unes deutes extraordinàries a raïs de, de llevar el bingo, ser més de 200.000 euros o 300.000 euros el que van haver de pagar per llevar el bingo, per acabar el bingo. Llavors vam acabar sense recursos i damunt haguem d'indemnitzar. Però quan vam entrar en la Junta Directiva, ho van dir els socis i vam demanar als socis que feren aportacions a tornar en set anys. Mm -hmm. I 80 socis, dels 300 i escaig que eren, van donar un pas endavant. Això, bueno, això, donar diners en una, una institució pràcticament en quebra, donar diners per alçar-la, això significa mucho amor a su entitat, mucho amor a la societat. Des d'ací vull agrair a tots aquests socis que van donar aquest pas endavant perquè van ser el germen que va fer que això pogués mantenir que això pogués superar aquest batge que nosaltres en aquests moments doncs, tenim controlat i el tenim ja sanejat a la, a la, a la institució que eh, accedís a la presidència el 2013, en 2017, perquè això comptem, eh, com en el cas dels polítics, legislatures de 4 anys, 2017 revalida la seva presidència, continua 4 anys més, 2021, eh, no estan, les eleccions estan a la vista, sí. i és quan vostè ja diu podria continuar 4 anys més, una nova legislatura, sí. però vaig a parar perquè noves generacions accedisquen. Eh, en quins mesos són les eleccions, més o menys? i ho té ja decidit. N'hi haurà 15 dies per presentar candidatures i entonces jo sé que de la Junta Directiva, pues, entre la Junta Directiva pues, ha eixit un, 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 un candidat a, a formar una, una candidatura i presentar-se a les eleccions. Jo conec a la persona que, que tal, crec que és una persona que mereix tot, eh, tot és una persona que és de foment, una persona que ha viscut foment fa molts anys, crec que ho farà molt bé, té un repte, eh? un repte perquè aquests edificis, eh, donar-li vida no és fàcil, tens que dedicar-li molt de temps i tens que estar molt al dia, tens que mirar molt el que passa per al costat, saps? Però bueno, jo crec que en eh, una miqueta de ganes i, de d'esforç, si sí, com pareix ser eh, l'economia eh, anem a deixar-la a zero, saps? pràcticament a zero, pues, eh, entrarà pues, prou millor que vaig entrar jo, que devíem estar, devíem estar de callar-me, saps? Entonces, vos de la casa ben arreglada. Sí, sí, l'objectiu és, jo vam dir ja a l'última junta directiva, és fer una operació que anem a fer per deixar-ho tot, eh, tot clar. A més, també vull dir que Foment en aquests moments no només ha pensat en, en això. Foment avui és una maquineta de, de generar ingressos, uh -huh. en el sentit que nosaltres bueno, tenim les oficines que hi ha preu de preu molt baix per a emprenedors, però és si això, tenim el local de Mafre, Ahir, cara al passeu, que també són alquilers, alquiler, tenim la cafeteria, el restaurant, que també alquilem les instal·lacions tots els anys, tenim papodes, comunions i tot això, n'hi ha molta activitat. L'activitat, per exemple, docent que fa l'ESIC per part de FAES, també ens reporta uns ingressos, tenim uns convenis en, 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 en bancs i tot això, que fan, utilitzen les instal·lacions també. Vinc a dir-te que nosaltres ja, per nosaltres mateixa, ja generem uns recursos que ens permetixen Eh, eh, ser autosuficients, saps? Entonces, clar, tot això també és important perquè tots els socis es, es, propietaris d'una cosa que està eh, sensiblement i econòmicament eh, sanejar. Sí, i tranquils, eh, això dona molta confiança. Parlem de, de saber aprofitar, saber gestionar, eh, clar, estem parlant del foment d'agricultura, indústria i comerç, i vostè, la seva vessant d'empresari, eh, voldria acabar aquesta xerradeta, Joaquín, a més a pesant d'empresari, que fa que sàpiga com s'ha de gestionar les coses. L'empresa de sanitat ambiental, CTL, molt coneguda en tot el nostre territori i més enllà, com li ha afectat com a empresari responsable de, de CTL tot aquest any que portem ja de, de pandèmia per la Covid-19? Com s'ha vist afectada l'activitat? La, per a bé, per a mal? I jo crec que en, en, en Espanya, bé, bueno, tota Europa, n'hi ha hagut dos, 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 dos casos ben distintos. Aquells que han paralitzat l'activitat, o sigui, no és que anava mal, és que han paralitzat l'activitat, que és tot el que tinc en compte el turisme, que tinc en, en compte l'hostaleria. Tot això s'ha paralitzat. D'una forma o una altra, s'ha paralitzat l'activitat. No és que fos ni bé ni mal, s'ha paralitzat. Quan tu tens una, una activitat paralitzada, tu no generes ingressos, l'únic que tens són gastos. I això s'ha anat molt mal molt mal i el que esperem tots és que eh, l'Estat pugui respondre a aquesta obligació que sabem dir que tanquen els negocis perquè d'alguna forma es torni part de les pèrdues. Perquè el que sí que sabem és que aquell que pugui permaneixer obert ara, quan s'activa i se puga obrir sense tindre el problema del Covid, doncs, òbviament tornarà a guanyar diners i tornarà a tindre una activitat, jo crec que tant o més que la tenia fins abans de la Covid perquè n'hi ha molta gana. I després estan les altres empreses, jo ahir estic entre elles, en què això, aquesta pandèmia, el que ha fet ha sigut sortir eh, eh, nous nichos de negoci. En aquest cas, el que és la desinfecció per, per Covid, tant ambiental com de superfície, nosaltres no ho hem parat. De fet, nosaltres estem en Mercamadrid tots els dies a Merca Madrid estem fent desinfeccions de totes les instal·lacions de Merca Madrid, però tant a Merca Madrid com en qualsevol estància on n'hi ha algun, algun positiu de Covid o on, on hi ha alguna sensibilitat, a, se fa una desinfecció preventiva i hi ha -ho. Vinc a dir-te que a nosaltres, com a altres empreses de distribuïdores d'aliments, els supermercats i tot això, les fàbriques, aixes no han parat de treballar, no han parat de produir. Sí. La distribució, la distribució ha pegat un vot eh, qualitatiu. Ja estem parlant ara ja de l'últim quilòmetre, o si sigui, ja vinc a dir-te, distribuïdores dins de les ciutats que puguen donar-te eh, més ràpides el, el producte en ta casa. Clar, això afectarà molt a les botigues, eh? Ojo, anem a veure que d'alguna forma es tindrà que regular, perquè les botigues donen molta feina i el problema està en que si, si, si les distribuïdores eh, te porten el, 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 producte a casa, quan vas tu a comprar a una tenda? Saps? N'hi haurà que regular una miqueta, però bueno, jo crec que n'hi ha dos tipus d'empreses. Empreses que han parlat l'activitat i les altres empreses que han continuat o han millorat els seus comptes de resultats perquè la, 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 Han hagut més consum que els supermercats i distribució o, o s'han obert nous nichos de, de treball, en aquest cas en nosaltres en el tema de la, de la disfunció del Covid. Espere també que això ens dos o tres mesos més, com a molt. Jo crec que la vacuna i la velocitat en què es vacuna serà primordial perquè aquest any 2021 encara es recuperem. És molt important no perdre l'estiu, d'ahir l'esforç que tenim que fer en aquest mes i mig, dos mesos, que és quan vinguin les vacunes. Jo crec que és crucial nosaltres entrar dins del mes d'abril que n'hi haurà una vacunació massiva sense tindre sense tindre molt de casos. Per què? Perquè la gent eh, concerta els seus viatges en, en abril maio. Clar, si eh, Gandia, Espanya té turisme, Espanya pegar a una puchada a nivells de previs a la pandèmia. Si tonem a una quarta ola, Dios nos assista i nos coja confessadors. Esperem que siga tot així per el bé de, de tots, per l'activitat econòmica, per la salut de de tots. Bueno, eh dies, com a president, eh està ja vostè en la recta final, eh suposo que tindrà més temps per a dedicar per a continuar amb aquesta eh empresa de sanitat ambiental CTL però no es deslligarà de foment ni molt menys. No, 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 vamos, jo conté, ja conté, jo estic a disposició del nou president, qui siga, estic a disposició del nou president, jo eh, ja li puc dir a Sigachimo Chimo, que crec que serà el pròxim president, estic a la teva disposició, el que necessites, eh, consells, ajuda, anar a tirar una carta, el que tu vulgues. tu ja saps que el teu amic... Ximo Bernabéu podrà estar al teu costat fins que vas estar tu al meu costat i jo estaré al teu. Molt bé. Molt, bé. Molt bé. Moltíssimes gràcies enhorabona per tota la tasca que ha fet per, eh, per fer que tinguem actualment este foment amb tota l'activitat que té i aquesta imatge que manté perquè el que dèiem és la, una de les joies de la ciutat de, de Gandia. Moltíssimes gràcies, un plaer, i agrair també en nom de tot el quintet de la el deixar-nos obrir les portes per ocupar cada setmana, eh, cada dimecres, eh, amb els nostres companys tècnics i el nostre company Enrique Bodí, aquest espai de dalt que hem visitat per al programa L'anàlisi el tots els dimecres entre les Safor esa aquesta disponibilitat i fins a una pròxima tornarem a parlar per a seguir parlant d'aquest edifici de foment. Encantat i molt agraït a vosaltres. Posem el punt final nosaltres eh, des d'ací, des de l'edifici de foment d'agricultura, indústria i comerç. Eh, ja saben, eh, va nàixer en 1923, per tant, d'ací dos anyets, el 2023 farà 100 anys. Eh, serà per a un aniversari per a celebrar eh, amb, amb, molta, amb molta gana i molta il·lusió Anys millors, anys pitjors, però foment està així, sí, gràcies a l'esforç de persones com l'actual president, amb qui hem, hem parlat avui en el magasin. Punt i final. Gràcies per la seva companyia, gràcies per estar ahí i si tenen ganes de més, ja sabem on trobar-nos. Així, Teresa Fort. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.